Bona nit. Aquesta és la imatge que ens va deixar la jornada electoral del 27S. Cues als col·legis electorals i és que la participació va ser de rècord en aquestes votacions al Parlament de Catalunya. 8 de cada 10 cardedeuencs han participat als comicis d'aquest diumenge. Junts pel Sí va guanyar el nostre municipi, seguit de Ciutadans i de la CUP. Al Cardedeu informatiu d'avui repassarem els resultats de Cardedeu i els compararem amb la resta de la comarca i del país. També farem un repàs de tota la jornada, des dels primers preparatius de les meses fins al recompte de vots. A banda de les eleccions, també anirem al taller dels Germans Castells i sabrem com aprendre idiomes a través d'internet. Comencem! Els resultats de les eleccions de diumenge a Cardedeu han donat una clara victòria a Junts pel Sí. I si sumem els vots d'aquesta candidatura als de la CUP, el percentatge supera el 60%. En total, hi ha hagut 10.779 vots vàlids emesos. Els resultats de les eleccions a Cardedeu han quedat de la següent manera. Junts pel Sí ha estat la proposta que més vots ha aconseguit, 5.174. Això suposa gairebé la meitat de tots els vots emesos. A continuació, i a bastanta distància, hi ha Ciutadans, amb 1.501 vots. La tercera força a Cardedeu ha estat la CUP Crida Constituent, amb 1.384 vots. La segueix el PSC, amb 922 vots, Catalunya Sí que es Pot, amb 707, i el PP, amb 639 vots. En percentatges, això suposa que Junts pel Sí s'ha endut el 48% dels vots, seguit de Ciutadans, amb gairebé el 14%, i la CUP, amb gairebé el 13%. El PSC té un 8,55% dels vots, Catalunya Sí que es Pot un 6,5%, seguit de prop del PP, amb gairebé 6%. Unió Democràtica amb un 2,28% dels vots, el Partit Animalista contra el Maltractament Animal i Recortes Cero als Verds sumen un total de 4,19%. A Cardedeu hi ha hagut 64 vots en blanc i 40 de nuls. Si ho comparem amb les eleccions del 2012, que al gràfic són les columnes de la dreta, les diferències més accentuades en valors absoluts han estat les de Ciutadans, amb 906 vots més, i la CUP, que ha augmentat ara 896 vots. Junts pel Sí, comptant Convergència i Esquerra, ha augmentat en 236 vots i el PSC 30. Catalunya Sí que es Pot, comparat amb Iniciativa el 2012, ha perdut ara 242 vots i el Partit Popular n'ha perdut 215. I pel que fa a l'independentisme, a Cardedeu hi ha una majoria absoluta. Els vots sumats de Junts pel Sí i la CUP han assolit més del 60% del total, mentre que els partits contraris a la separació representen un 28%. Respecte als partits que no s'havien definit clarament per una de les dues opcions, a Cardedeu representen gairebé el 10%. A la resta de municipis de la comarca, Junts pel Sí també ha guanyat amb un 39,3% dels vots. Ara bé, sumats als resultats de CiU i ERC del 2012, són 3 escons menys que fa 3 anys. Si sumem la CUP, però, les forces independentistes han guanyat en nombre d'escons, però no de vots. Un altre titular a nivell del Vallès Oriental és el de Ciutadans, que ha mostrat un ascens històric. En molts municipis ha duplicat resultats respecte de fa 3 anys i fins i tot en llocs com Canovelles, La Llagosta o Montornès ha passat a ser el partit més votat. Per últim, ha destacat també l'ascens de la participació. A la nostra comarca ha pujat el 79%, 9 punts més que les eleccions del 2012. Des de Cardedeu es va seguir amb intensitat aquests resultats electorals. Molta gent va voler seguir el minut a minut de l'escrutini acompanyat de la seva gent. A la nostra vila es van crear 2 grans punts on seguir la nit electoral, l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana i la plaça Sant Corneli. Faltaven 3 segons perquè Televisió de Catalunya mostrés el seu primer sondeig quan els nervis van provocar el silenci. Al Tarambana, gran expectació seguint els resultats de la nit electoral. Tot i alguns crits inicials, la majoria dels espectadors va preferir abstenir-se de valoracions i celebracions precipitades. La nit avançava amb declaracions dels membres de les diferents alternatives polítiques, connexions amb seus dels partits, però sobretot amb l'escrutini de les votacions. Alguns van romandre en silenci en el transcurs de la nit i d'altres feien conversa opinant sobre l'evolució del repartiment de vots i escons.
Donc una valoració molt bona, primer de tot pels ciutadans, haver pogut anar a votar, amb un tant per cent molt elevat, el qual podem fer rècords de l'estat espanyol, inclús. I bueno, crec que el resultat pot ser un o pot ser l'altre, però la festa de democràcia s'ha de fer, i és el que volíem fer. Hem pogut votar i crec que ha sortit una majoria dels escons independentistes, encara que a Espanya ho vendran en una altra forma. Sí, demà es diu que la Catalunya vol ser independent i es vota, el 72% dels escons votaran que sí. I si els 50 o els que hi quedin, ho estem guanyant per, 20 escons. Vull dir, Espanya que digui el que vulgui. Bé, veig que són uns resultats bons per la, pel conjunt de, dels votants que volen la independència de Catalunya. La CUP ha triplicat els vots que tenien a l'anterior legislatura. Per tant, veig que el vot independentista ha canviat, ha creat potser una via més alternativa, anticapitalista, llavors trobo que també per aquesta part ho trobo bé, i bueno, som en majoria absoluta en el Parlament, amb, crec que ara són 72, llavors trobo que és un marge prou ample com per començar a que negocin entre ells per veure com ho fan per portar-nos a la independència. I la mateixa imatge també la seguien atentament des de la plaça Sant Corneli, aquest sentint la nit freda i entaulats amb motiu d'un sopar popular. Els sentiments, tot i així, els mateixos. Dubtes, reaccions contingudes, però també somriures i satisfacció. Satisfacció pels resultats obtinguts i, sobretot, per la jornada electoral que acabaven de viure. Uns comicis històrics que alguns enllestien en aquest punt de Cardedeu. Un altre dels titulars d'aquestes eleccions ha estat la participació històrica registrada a Cardedeu. Mai abans, en unes eleccions, tants cardedeuencs i cardedeuenques havien anat a votar. 8 de cada 10, en edat de fer-ho, van exercir el seu dret a vot. La participació registrada a Cardedeu ha estat històrica en aquests comicis. El 81,66% dels cardedeuencs, 10.779 persones en total, aquest diumenge van acudir a les urnes. És la xifra més alta des de la restitució de la democràcia. Fins ara, les eleccions que havien registrat més participació eren les municipals del 1979, quan es va arribar al 77% de votants. És clar que llavors el cens de Cardedeu era només de 3.500 cardedeuencs amb dret a vot, lluny dels 13.000 actuals. Si ho comparem amb unes eleccions al Parlament de Catalunya, la màxima participació registrada fins ara havia estat a les eleccions del Parlament de fa 3 anys, les del 2012, moment en què la participació va pujar fins al 74%. En aquests comicis, la participació ha estat 7 punts per sobre d'aquella fita. Per zones, a Cardedeu, on més gent ha votat, ha estat als col·legis de la Tèxtil Racer i a l'Ajuntament, on la participació ha superat el 80% a la majoria de meses. De fet, en una mesa a l'Ajuntament i a 3 més a la Tèxtil Racer, la participació ha superat el 84%. Les eleccions de diumenge i la configuració del nou Parlament obren una etapa política nova en un procés que va començar ara fa 9 anys, en ple debat sobre el nou Estatut de Catalunya que finalment el Tribunal Constitucional va retallar. Repassem la història de com hem arribat fins aquí. Les imatges mostrant Mariano Rajoy recollint signatures contra l'Estatut de Catalunya són de fa gairebé una dècada, però han pesat i força en el procés que ha portat fins a les eleccions d'ahir. El 18 de juny de 2006, el poble de Catalunya va aprovar en referèndum la nova llei bàsica d'autogovern. Aquell estatut naixia ja amb la llosa de la impugnació davant del Tribunal Constitucional per part del PP. En paral·lel va néixer un moviment que en poc temps es va estendre per la geografia del país. Les consultes municipals sobre la independència organitzades per entitats cíviques amb el suport o no dels ajuntaments. Des de la primera convocatòria a Arenys de Munt, més d'un milió de ciutadans de tot el país va acabar participant en les consultes celebrades a mig miler de municipis entre 2009 i 2010. El recurs contra l'Estatut presentat l'any 2006 era un artefacte polític d'efecte retardat que va acabar esclatant 4 anys més tard amb la sentència del Constitucional. Per primer cop, una llei referendada pels ciutadans era retallada posteriorment. La resposta va ser una manifestació multitudinària el 10 de juliol de 2010. No hi ha tribunal que pugui jutjar els nostres sentiments ni la nostra voluntat. Som
una nació. Després de la victòria del Partit Popular a les eleccions generals de 2011, s'incrementa la tensió política entre Catalunya i l'Estat. El PP impulsa lleis que el govern i la majoria del Parlament consideren recentralitzadores i el sistema de finançament que havien pactat en el seu moment els governs Montilla i Zapatero acaba fracassant, bé per incompliments o bé per la caiguda de la recaptació per culpa de la crisi. La desafecció catalana va en augment, cosa que es fa visible en la manifestació de la Diada de 2012. És la primera en la qual centenars de milers de ciutadans aposten clarament per voler ser un nou estat dins de la Unió Europea. Pocs dies després té lloc una reunió al Palau de la Moncloa entre Artur Mas i Mariano Rajoy. El president català demana un pacte fiscal per a Catalunya i la resposta és no. M'he trobat amb que ni avui, ni d'aquí 15 dies, ni d'aquí 3 mesos, ni d'aquí 4, que la resposta és no, no hi ha marge per negociar això. En aquestes condicions no podem anar picant el cap contra la paret, perquè simplement ens faríem mal. Les eleccions del novembre de 2012 tenen com a eix el dret a decidir. Després dels comicis, Convergència i Unió governa en solitari, però signa un pacte de legislatura amb Esquerra Republicana per impulsar una consulta a la ciutadania sobre la independència. La Via Catalana de 2013 consolida l'èxit de la mobilització cívica arreu del país i escalfa l'exigència de la consulta. L'abril de 2014, el Congrés dels Diputats rebutja la petició catalana per fer un referèndum acordat. El mateix any, la manifestació de la Diada acaba amb aquest clam. I el 9 de novembre farem una V-baixa de victòria perquè votarem i guanyarem. El president de la Generalitat convoca la consulta del 9 de novembre, que acaba fent-se amb voluntaris i desafiant recursos i prohibicions. Esgotades totes les altres vies, Artur Mas convoca les eleccions aquest estiu passat. Un cop analitzats els resultats, els partits emprenen el camí d'aquesta nova etapa. El primer pas serà constituir el nou Parlament, després elegir president i formar equip de govern. Ara bé, tot això si es segueix el procés que marca la normativa. Si és així, el debat d'investidura del nou president coincidirà amb el 9-N. Seguint fil per randa del reglament, amb el resultat sobre la taula, l'endemà de les eleccions comença el procés per investir el president de la Generalitat, en aquest cas el 131è. Si no hi ha impugnacions dels resultats electorals, a partir del 4 d'octubre el Diari Oficial de la Generalitat publicarà els resultats definitius de l'escrutini. Les formacions disposaran de 20 dies hàbils de marge per constituir la cambra. Els 135 diputats electes, 85 per Barcelona, 18 per Tarragona, 17 per Girona i 15 per Lleida, seran cridats pel president en funcions Artur Mas a la sessió constitutiva, que serà com a molt tard el 26 d'octubre. En el seu primer ple, el Parlament haurà d'elegir el nou president i a la resta de membres de la mesa. Com a mínim, el nou cap de l'executiu requerirà el suport de 68 diputats dels 135. Si no, s'haurien de fer un nou debat i votació, i en aquest cas seria suficient amb majoria simple. Un cop escollit el president, hi ha un termini de 10 dies hàbils per fer el debat d'investidura, és a dir, com a molt tard, el 9 de novembre, una data simbòlica, ja que seria l'aniversari del procés participatiu de 2014. Un cop el Parlament hagi investit el president de la Generalitat, el de la Cambra ho ha de comunicar al rei, que l'ha de nomenar amb un reial decret signat també pel president del govern espanyol. A partir del nomenament, el president pren possessió del càrrec en el termini de 5 dies i llavors ha de formar govern. Ens dirigeix la paraula el senyor Jordi Baiget, secretari. Els més matiners, en un dia com el de diumenge, van ser els responsables de les meses. A les 8 del matí estaven convocats els diferents col·legis electorals per rebre les instruccions dels representants de l'administració. En una hora van deixar totes les meses a punt per obrir puntualment les portes a les 9. Ells viuran aquestes eleccions d'una forma especial, amb la responsabilitat de garantir el bon funcionament dels comicis. Els responsables de les meses electorals han estat convocats a les 8 del matí per situar-se rere les urnes i rebre totes les instruccions necessàries per seguir el procediment protocolari. Com que la majoria de la gent no sap massa el funcionament, o si els hi ha tocat alguna altra vegada no se'n recorda massa, doncs els hi expliquem una mica perquè no tinguin problemes, no? Com han d'omplir les actes, com han de mirar les llistes del cens, tenint en compte doncs, la identificació de les persones que venen a votar, doncs, que han de ser documents originals, bueno, tota una mica de suport en aquest aspecte perquè no tinguin problemes. Bueno, les preguntes més freqüents és bueno, això a l'hora d'identificar,
De vegades també pregunten si acabarem molt tard, i clar, això depèn de si quadreu o no quadreu, i si et ve alguna persona que ve a votar i que no la tenen a la llista, què han de fer, bueno, coses d'aquest tipus. I de vegades coses que van sortint durant el dia, no? Perquè sembla que no, però a vegades passen coses, no? Identificar el votant, comprovar el cens i omplir correctament les actes. Aquesta és la tasca que realitzaran des de les meses durant tota la jornada electoral fins a arribar al recompte de vots. Bueno, de com tenir que constituir la taula i el que s'ha de complir i res més, de que la gent no voti dos vegades i que, bueno, ho feien tot bé, ja està, correcte. Doncs comprovar que està a la llista, demanar-li el DNI, és igual, ens han dit que és igual que estigui caducat o no, això no ho sabia, i o el carnet de conduir o el passaport. I aleshores anotar el seu nom i ja està, i vigilar que voti una vegada i no repeteixi. Alguns han assumit aquest càrrec amb mandra, però molts evidencien la seva il·lusió de participar des d'aquest punt de la mesa a les eleccions. I una d'aquestes responsables de meses que va haver de matinar és la Laia Muñoz, regidora de la CUP a l'Ajuntament de Cardedeu. Ella va viure les eleccions des de la mesa número 2 de la Sala de les Columnes. El dia que es feia el sorteig en el ple extraordinari, ella no hi era present, així que va ser informada pels seus companys de l'equip de govern. Doncs em vaig assabentar fent un cafè amb els companys aquí a l'Ajuntament, que el Joan Masferrer em va dir, hòstia, Laia, t'ha tocat. Dic, hòstia, no fotis. I al principi, home, la veritat em va fer una miqueta de mandra. Però bueno, després van anar passant els dies i agafes il·lusió per la importància del dia, perquè també penses que hi haurà una gran participació, malgrat he de dir que vaig informar el ple perquè tothom estigués assabentat i ja de pas vaig dir, bueno, si algú vol impugnar, que no li sembli bé que un regidor estigui en una mesa, però no va colar, no va colar. Així que aquí estarem tot el dia. Tal com us dèiem, a les 9 en punt, els col·legis de Cardedeu van obrir les seves portes amb afluència de lectors des de primera hora del matí. Els col·legis de Cardedeu han obert puntualment a les 9 del matí sense incidents i de seguida ja s'hi han format les primeres cues. Els electors participen d'unes eleccions amb un marcat sentit plebiscitari. Amb molta il·lusió, molta esperança i segur del que fem. Molt respecte per tothom, però buscant el meu respecte també. Bueno, me he levantado pues con ganas de luchar por mi país, que es España. Independientemente de cada uno tiene su opinión, su forma de pensar. Entonces, espero que bueno, cada uno tira para su lado y salga el objetivo por el cual luchamos. També les persones amb discapacitat han pogut votar. En concret, un dels primers a fer-ho ha estat un home cec que ha arribat al col·legi acompanyat i amb la butlleta ja preparada de casa. Una de les imatges que ha deixat a Cardedeu la jornada electoral ha estat la d'una àvia de 100 anys votant. La Teresa Mauri va exercir el seu dret a vot acompanyada de la seva família. Té 100 anys i ha volgut que el seu sobre també compti dins l'urna. La Teresa Mauri tenia clar el seu vot i també que ella volia participar d'aquests comicis. Unes eleccions que ha viscut amb incredulitat. N'hem parlat molt a casa i tot això, i ella tenia molt clar el seu vot, però que no s'ha de creure en tot el que ha passat durant la història, doncs que pogués decidir això ara, no? I bàsicament això. Tampoc ha sigut molt fanàtica de la política, però sí que és veritat que bueno, tota la repressió que han passat la seva generació, que ja no en queden masses, doncs sí que té clar la seva ideologia respecte a aquest tema, sí, sí. La Teresa ha arribat acompanyada dels seus nets, de qui no s'ha separat en cap moment, ni tan sols per posar la butlleta dins l'urna. Ha saludat alguns coneguts i ha marxat satisfeta d'haver pogut participar en aquesta jornada històrica. I anem a contrastos de votants, perquè els més joves també van voler exercir la seva opinió en forma de butlleta. Molts d'ells van votar per primer cop en unes eleccions que determinaran el futur de Catalunya. La Tèxtil Racer està omplert de gom a gom de cardedeuencs de totes les edats que han volgut decidir el futur de Catalunya. Els més joves tampoc han deixat perdre l'oportunitat i és que per molts d'ells, avui, ha sigut la primera vegada en dipositar el seu vot a les urnes. Home, doncs jo crec que ara toca donar un pas endavant i toca que Catalunya sigui independent i que siguem un país lliure. La Roser, tot i que no ha sigut la primera vegada que ha votat, la il·lusió per decidir un nou futur no li ha faltat.
desitja que a partir d'aquestes eleccions s'iniciï el procés cap a una Catalunya independent. Home, jo espero aconseguir guanyar amb majoria absoluta el Junts per Sí i fa molta il·lusió i que com a mínim aconseguim alguna cosa. Potser no arribem a la independència, però més autonomia i el que sigui, i fa molta il·lusió poder participar en aquest procés. Els catalans més joves ho tenen clar. Volen un canvi i esperen tenir amb aquestes eleccions un futur millor. Molts cardedeuencs han fet durant aquestes eleccions d'electors, però en uns comicis hi ha molts altres càrrecs que es troben als col·legis electorals, presidents de mesa, apoderats o representants de l'administració, entre d'altres. Anem a conèixer com funciona una seu en una jornada electoral. Les seus electorals disposen de diferents càrrecs que no sempre són reconeguts. I és que per fer possible la democràcia, moltes persones passen el seu dia d'eleccions als col·legis. A Cardedeu hi ha hagut tres llocs on poder votar. A continuació, coneixerem les diverses col·laboracions que han facilitat que els cardedeuencs i cardedeuenques de més de 18 anys poguessin participar en la jornada electoral. En primer lloc, hem parlat amb el president d'una mesa, acompanyat de la seva vocal i el suplent. Aquests càrrecs es fan saber a través de cartes que arriben als domicilis. Un dels presidents de la seu de l'Escola Mil·lenària ens explica quin és el procediment que segueixen per a cada persona que va a votar. Comprovem que estigui a la llista del cens electoral i si hi és, ho apuntem a la llista per si el vulguis votant i pot emetre el seu vot. Els apoderats se'ls reconeix pel cartell que porten, identificador del partit que representen en el moment. Un dels militants d'Esquerra Republicana, que ha estat gairebé tot el dia al col·legi, explica quina és la funció d'aquest càrrec. Bé, jo estic com a apoderat de Junts pel Sí i bàsicament el que estem fent és estar per aquí una estona controlant o mirant que tot funcioni correctament, que no hi hagi cap problema, després ens podem quedar en el recompte per veure doncs, que es dugui a terme com s'ha de fer. No? Es pot ser apoderat tan sols sol·licitant-ho. En un racó de la zona on estaven les urnes, els representants de l'administració també van ajudar. Doncs la gent que no sap ben bé on ha d'anar a votar, tenim aquí un ordinador que amb els DNIs podem introduir-ho, ens connectem al cens electoral i podem mirar la taula on li correspon al ciutadà a votar i l'orientem o l'acompanyem. És que l'esperem i mira, ja tocava també poder votar. I, mira, bueno. De fet, els protagonistes d'aquesta jornada són els electors, gent del poble que es mobilitza perquè la seva veu sigui reconeguda en un dia ben especial per la sobirania catalana. I un d'aquests col·legis electorals, com hem vist, ha estat la Sala de les Columnes. La brigada de Cardedeu va posar-la a punt divendres al matí, col·locant taules, cadires, panells informatius i també les essencials urnes. I diumenge van arribar les butlletes perquè a les 9 es poguessin obrir les portes per començar puntualment la votació. En total, 13.200 cardedeuencs i cardedeuenques estaven cridats a les urnes per a les eleccions al Parlament de Catalunya. Per això, una quinzena de personal municipal i el cos de la policia local van vetllar pel bon funcionament dels comicis, a més dels càrrecs que ara comentàvem. Parlem ara d'una aplicació que permet descobrir la intenció de vot dels perfils d'usuaris de Twitter. L'aplicació web Qui vota què rastreja la posició de l'usuari a la xarxa i també la seva lingüística per esbrinar la seva intenció de vot. El projecte ha nascut des d'Apicultura, un jove col·lectiu interessat per les xarxes socials i les seves conseqüències quotidianes. Només cal introduir el nom d'usuari de Twitter perquè l'aplicació web faci la seva predicció de vot. Qui vota què rastreja la posició del perfil a la xarxa, la seva relació amb els grups de control, les opcions polítiques. Potser no segueix a cap opció, a cap persona de cap opció política, però tot el seu entorn social sí que ho fa en una determinada opció. Doncs aquest usuari té no una relació directa, però segurament una afinitat més gran cap a aquestes opcions. Qui vota què també fa un processat lingüístic que correlaciona hashtags o paraules clau amb la tendència de vot. Clar, evidentment l'aplicació no té en compte l'ironia. Hi ha moltes comptes que es dediquen a retuitejar coses que no hi simpatitzen i evidentment tu entens en el context que no ho volen dir
però és una de les coses que, evidentment, semànticament és molt difícil agafar. Nosaltres agafem al final paraules, hashtags i les contraposem amb les que nosaltres tenim guardades dels grups de control. Amb qui vota què deixen palesa la petjada digital i demostren la transparència gairebé total a la que estem sotmesos. Però en lloc d'una reflexió, molts hi han vist un joc. Hem trobat persones en el nostre entorn, no?, que a l'hora de provar l'aplicació preguntàvem això com, què et sembla? I ens hem trobat amb alguna gent que li semblava molt divertit, alguna gent molt interessant, alguna gent molt preocupada, però també hi havia gent que s'enfadava, deia, ostres, és que això no m'agrada gaire, no? Una aplicació que controli a qui votes, etc. Però en canvi et deien, però busca aquest altre, no? És a dir, sorprenentment, no ens agrada que ens espiïn, però ens encanta espiar. Els impulsors han publicat el seu manifest perquè els usuaris de l'aplicació reflexionin sobre l'exposició de les seves dades. La Païssa va començar amb un únic punt de venda a la seva granja. Més endavant va obrir la parada al Mercat Municipal de Cardedeu i ara ja té la seva botiga online. A través d'internet no només hi venen els seus productes directes de la granja, sinó que també s'hi troben els seus cursos formatius, que convoquen gent d'arreu de Catalunya en aquest racó de Cardedeu. La Païssa funciona virtualment amb una llista tancada de clients, de la que ja en formen part més de 170 particulars. Cada setmana la Marta i el seu equip entreguen les comandes a domicili. És producte fresc i molt perible. Això fa que necessitem tenir una població, un client acotat i que el coneguem. Que si hi ha qualsevol problema, sapiguem com respondre a aquest client. El fet de tenir una botiga virtual oberta a qualsevol persona ens dificultaria molt la tasca. La raó d'acotar els clients, l'optimització dels desplaçaments. Quan algú demana entrar a la llista de compradors habituals, la Païssa valora si el punt d'entrega s'adequa a la ruta. Al final, quan tu tens una botiga al carrer, acabes venguent més o menys el mateix volum, però amb una quantitat més gran de clients i amb vendes molt més petites. Parlant de volums, pràcticament estem parlant dels mateixos volums. La història és trobar aquests clients que són el teu client objectiu i són el qui t'ajuda a tirar endavant el teu projecte i la teva estructura. Els clients de la Païssa vetllen pel que mengen i aposten pel producte de proximitat, i en el cas d'aquesta granja amb un valor afegit. Els treballadors són persones que han quedat fora del món acadèmic o laboral. Dissabte va ser el Dia Europeu de les Llengües, una diada que va promoure l'aprenentatge dels idiomes a Europa. Tot i que se celebra des de l'any 2001, a Cardedeu s'ha començat a commemorar aquest any. Aprendre idiomes i fer-ho a través d'internet. Aquesta ha estat l'eix entorn del qual han girat les xerrades que han servit per commemorar el Dia Europeu de les Llengües a Cardedeu. A més de donar a conèixer recursos per aprendre anglès i català, els idiomes més estudiats, des de la biblioteca també s'ha explicat el funcionament dels prestatges virtuals, recursos creats per la Diputació de Barcelona per tal de fomentar l'autoaprenentatge. Llavors tu entres allà i tries el prestatge que t'interessa i aquí es troben recursos, per exemple, aplicacions per mòbils i tablets generals, no només per un idioma, sinó per tots, també selecció de webs a nivell general per aprendre tots els idiomes, i després específic per cada idioma també hi ha tot un seguit de recursos, com poden haver-hi dictats online, pàgines web per aprendre mitjançant la música, on tu veus la lletra escrita. A Europa hi ha més de 200 idiomes autòctons, al voltant del 3% de les llengües que es parlen arreu del món. El taller dels germans Castells i Planes treballen en uns decorats que hauran de durar, com a mínim, mig segle. Són pels pastorets de Mataró, que de mica en mica van renovant la seva escenografia. Unes paletes amb rodes, uns pinzells de més d'un metre. Les eines aquí són de grans dimensions. Són les que es necessiten per fer aquests decorats. Han de substituir els anteriors, unes pintures fetes sobre paper que amb el pas dels anys han quedat molt deteriorades. Jo conto que aquests de paper poden tenir entre 40, 50 anys, 60, i aquests, doncs, com a mínim, han de durar el mateix o més. I perquè puguin durar mig segle més i en bones condicions, ara són teles de cotó, ignífugues i no tan delicades com les de paper.
són dels pastorets de Mataró, que mica en mica van renovant la seva escenografia. Al taller dels germans Castells treballen molt sovint fent decorats i escenografies per obres de teatre, però cada encàrrec és diferent. I la particularitat és aquesta, és dir, que cada any estan altra vegada visibles, a diferència de les obres de teatre, que no pots endevinar si faran temporada llarga, si faran molts bolos. I, de fet, difícilment una obra de teatre que no sigui Els Pastorets aguantarà 50 anys a escena. Per fer tres plafons, en els quals hi treballen tres persones, necessitaran aproximadament tres setmanes de feina. Demà s'inaugura la nova exposició de Cardedeu amb l'art vigent, al Museu Arxiu Tomàs Balvei. En aquesta ocasió és l'artista Lourdes Fisa qui acosta el seu treball als visitants. Fisa ha revisat tota la seva obra i n'ha fet una selecció pensada estrictament per les parets d'aquest museu, treballant el concepte del joc. L'artista Lourdes Fisa ha fet una selecció dels seus treballs a mida per l'espai de Cardedeu. Ha revisat tota la seva obra de pintura, dibuix, gravats o objectes, li ha trobat un denominador comú i l'ha integrat en les quatre sales de l'exposició. Ha procurat mantenir l'harmonia i la interrelació de les obres, tot adaptant-se a l'espai i la seva llum. Sí que hi havia obres que les volia posar i les he sacrificat perquè si no em treia espai blanc i més fluïdesa. Per tant, sempre per mi és molt, molt important, no tant com posar la meva obra, sinó com dialoga aquesta obra a l'espai on ha d'anar posada. El fil conductor de la seva selecció és el joc. El recorregut del visitant inclou normes com saltar la corda mentre s'observa, trepitjar l'obra o recomposar-la com si fos un trencaclosques. Aquí, en aquest espai, faig com més evident la idea de joc i sobretot fer participar també a través de la mirada, a través del moviment, al públic i una mica convertir-lo com a part del meu propi joc. Tot i les regles establertes, en el joc de l'artista sobre la llibertat, el visitant fa el darrer moviment de fitxa en la lectura de l'obra. Fins aquí l'actualitat d'avui. Us deixem ara amb un reportatge de Cinta Vidal, l'artista cardedeuenca que actualment està produint obres per ser exposades arreu del món. A continuació, un nou Batalletes, aquest cop dedicat a la Coral Cardedeuenca quan celebrava els seus 75 anys. Ara en fa 25, i és que, com molt sabreu, la Coral ja ha arribat al seu centenari. Ens veiem el proper dilluns amb més notícies en directe. I recordeu que a través de les nostres xarxes socials també podeu seguir l'actualitat cardedeuenca de manera més immediata. Bona nit.